Bona tarda, benvinguts al Desinformatiu Televisió. Anem amb el repàs de titulars. L'Assemblea Nacional Catalana convoca una manifestació independentista a Madrid sota el lema «Que se vayan ya». L'aeroport de Reus passarà a anomenar-se el Prat de Llobregat World. Es celebra a Mont-ral del Banc un festival benèfic en benefici de les entitats bancàries afectades per la crisi. Estrella Damm patrocinarà la segona equipació del Futbol Club Barcelona en la temporada 2013-2014. Aquestes són les nostres notícies. Si no us agraden, en tenim unes altres. L'Assemblea Nacional Catalana s'ha marcat com a objectiu aconseguir la independència de Catalunya. Per això ha establert un full de ruta en el qual el primer objectiu és convèncer la resta d'Espanya dels beneficis i de les bondats de la independència de Catalunya. Per aquest motiu, i sota el lema «Que se vayan ya», l'Assemblea ha convocat una manifestació multitudinària el proper 6 de desembre a la capital de l'Estat. La manifestació compta amb el suport d'il·lustres espanyols que donen suport a la sortida de Catalunya, com Jiménez Los Santos, Pedro J. Ramírez o el gran Albert Boadella, entre d'altres. Per la seva banda, el president del govern, Mariano Rajoy, ha evitat pronunciar-se al respecte, apuntant que la sortida de la crisi és la seva principal preocupació. A ver, esto de los catalanes fuera de España, pues sí, fuera ya de una vez. Estamos hasta los cojones de los cantitos estos y no entendemos una mierda, hay que subtitularlo todo, fuera todo. Además, así de paso, ¿qué quita? El Madrid puede ganar una liga, tranquilamente, coño. Tanto culé, tanta mierda. De moment, ja s'han contractat prop de 800 autocars que sortiran de diferents ciutats espanyoles per assistir a la manifestació, que es creu que obtindrà un èxit similar a la celebrada el passat 11 de setembre a Barcelona. Una de les disputes que més ha afectat al territori sembla que per fi arriba a bon port, el nom de l'aeroport Reus-Tarragona-Costa Daurada. Els càrrecs de la infraestructura reusenca han filtrat a la premsa que davant la implantació del projecte Barcelona World s'ha considerat oportú que el nom de l'aeroport passi a ser el Prat de Llobregat World, de manera que els turistes puguin reconèixer la marca Barcelona tan bon punt arribin. La direcció es planteja també construir una nova terminal, anomenada T1, per tal que els turistes es desorientin cercant la terminal correcta, de la mateixa manera que passa a l'aeroport del Prat. Esto nos lo hemos currado nosotros, no es por casualidad, ¿sabes? Esto ha sido un curro que hemos estado ahí peleando con Riuclà, con Maspuyol, con Constantí, ciudades importantes de por aquí, y nos lo hemos currado y nos hemos llevado pues este pedazo de chollo que es extender el Prat de Llobregat hasta aquí. ¿Que no? Aquests canvis han estat molt ben rebuts per les empreses de la zona, ja que suposaran un increment del seu negoci, tant per la construcció de la nova terminal com per la rotulació que hauran de canviar tots els indicadors de l'aeroport. El passat cap de setmana es va celebrar a la bonica localitat de Mont-ral del Banc un festival en benefici de les entitats bancàries. Va comptar amb diverses actuacions, tant de tipus humorístics com mags i algun cantant. Davant la proliferació d'actes benèfics destinats a gent del tercer món o a animals en perill d'extinció, l'ANAC, sigles que corresponen a Nosaltres ajudem les caixes, van decidir organitzar un festival benèfic per recollir fons per a entitats com Bankia o Unim, que per culpa de la crisi estan passant mals moments. El festival va comptar amb la col·laboració de diferents músics, humoristes i actors, entre d'altres vinguts d'arreu de la comarca de l'Alt Banc. És conegut que se realitzen al llarg de l'any molts festivals per salvar nens malalts de càncer, gent gran amb Alzheimer, pel tercer món, per Àfrica. Nosaltres fem el primer festival per salvar els bancs, concretament a Bankia, Caixa Galícia, Caixa Nova i tots aquells que puguin venir. Perdoneu. Sí, Botín, què tal? Les prop de 4 hores d'espectacle van permetre recollir 85.920 euros, que s'entregaran a Bankia el proper mes de desembre, perquè els distribueixin com ells considerin més oportú.
Com m'agraden aquests actes de solidaritat. Anem amb els esports. I pel que fa als esports, avui hem sabut que la marca Estrella Damm serà l'encarregada de patrocinar la segona equipació del Futbol Club Barcelona en la propera temporada, la 2013-2014. L'acord a què han arribat l'empresa cervesera i el Futbol Club Barcelona té vigència durant una temporada, renovable 2 més, si la samarreta continua tenint les franges de la senyera. El resultat és força curiós, i algunes enquestes apunten que es convertirà en la segona equipació més venuda de la història del futbol. Esto, a mí me llegó el trabajo y lo estuve barajando varias opciones. Ahí tenía la señera, tenía la estrella, tenía la señera, tenía la estrella, tenía la señera, tenía la estrella, pim pam pum, una cosa lleva a la otra, ras, pelotazo, ahí lo tiene. Y nada, para adelante. Y esto es fácil, se hace solo. Si uno quiere... L'acord es tancarà en els propers dies i la samarreta serà presentada abans que finalitzi l'any a les instal·lacions de l'antiga fàbrica d'Estrella Damm, al carrer Rosselló de Barcelona. I això és tot per avui. Si voleu continuar desinformats, compreu la premsa o mireu la tele. Nosaltres tornarem en una propera ocasió amb més notícies. Moltes gràcies.